Jornada complexa, la del TGN Bàsquet, pel potencial de l'oponent i per altres factors. El Roser encapçala la Copa Catalunya amb un balanç de 3-1, mentre que el TGN Bàsquet signa un de 2-2. El fred terreny de joc de les barcelonines enmig de l'estació del Nord i jugar diumenge al migdia, a 1:45, són aspectes a tenir en compte. Una de les dues derrotes liles va produir-se a domicili, on també van sumar un triomf durant l'inici d'aquesta Copa Catalunya, que definirà quins dos equips pugen a LF2, quins militen a la futura Supercopa Catalana i quins romanen a Copa Catalunya. Competir a aquesta hora és estrany a Copa, almenys per a un TGN Bàsquet que s'activa les tardes dels caps de setmana. Ara, però, caldrà canviar les rutines prèvies i fer-ho poc després d'esmorzar. Qui s'aclimati millor pot tenir un lleuger avantatge que l'acosti al triomf. Bueno, això pot influenciar una mica, perquè al final tu estàs acostumat, igual que entrenes a la tarda i jugues a la tarda, estàs acostumat a fer esport en aquell horari. Llavors, bueno, pot ser un hàndicap. Al final també és un tema mental en què tu et mentalitzes a dir, vale, aquest cap de setmana tot va jugar pel matí i t'aixeques, fas el que faries per dinar, no? Pues fas un bon esmorzar i intentes fer una mica les mateixes rutines o similars a les que faries en un partit previ a la tarda i ja està, i endavant. Un TGN Bàsquet que va vèncer per 2 punts a casa el curs anterior contra el Roser i que va perdre com a visitant. Paula Ibáñez continua sent baixa per lesió al conjunt del Sagrat Cor.